Llavors, Lost Memories neix quan descobrim pels mercadillos pel·lícules de Super 8 mil·límetres i les mirem i descobrim que hi ha com tot de records familiars molt importants, no? I no entenem com és possible que hagin arribat fins allà, no? Que hagin estat extraviats. I decidim crear un portal web on la gent pugui veure aquestes pel·lícules un cop digitalitzades i donar-nos pistes per trobar els propietaris originals d'aquestes pel·lícules, no? Una cosa interessant és que es graven o es fixen en coses que normalment un realitzador professional mai s'hagués fixat. I llavors tenim com un document històric i podem veure coses que no tenim enlloc, no? També volem crear com una comunitat de realitzadors que treballin sobre material trobat, no? I hi ha hagut com molts realitzadors que s'han interessat en el projecte. Tenim muntatges d'Isaki La Cuesta, d'Isabel Cuixet, d'Andrés Duque, no? Però tothom pot participar. And Buster, some realms I own, 2 rivers, a continent. Nosaltres hem donat la infraestructura, tenim la web per tothom, però necessitem pistes i necessitem que la gent la mogui perquè això creixi una mica. I bueno, esperem rebre més moviment i més pistes, però de moment crec que és important que hi hagi projectes així on l'usuari es senti també una mica com guionista, no? I és la persona que fa que això es mogui, no? Nosaltres fent el friki, buscant pel·lícules, digitalitzant-les i quan et truca algú i diu ostres, quina il·lusió, ho havia perdut, llavors veus que tot això té sentit, no?